Hola, súper, em dic Rubén. El meu número de súper és 594131. M'agradaria veure una persona volant. Adéu. A volar, valents, que jo m'ho miro des del sofà. Volies veure una persona volant, Super? Doncs aquí en tens 3. Més que 3 no hi ha res, Superclub Super 3. Super, aquí n'hi ha més de 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ui, quants? 13, 14, 15... Ui! I ara, Super, encara més difícil. Volant i ballant. Tachan! Volando! Volando! Canvi de parella, volta i canvi de parella. Molt bé! Saps què et dic, Super? Que salto del sofà i me'n vaig volant a volar!